Molt bona tarda a tothom. Són 2:15 del vespre i esteu escoltant Ràdio Metropol. I és que ja arriba la castanyada, la festa que oficialitza l'arribada de la tardor amb els moniatos cuits i les castanyes torrades. Una època on tot és vàlid i on la raó, a poc deixa cada cop més espai no a la rauxa, sinó a l'impuls. És l'hora d'aventurar-se en allò que el cos us demana que feu i de prendre-us el temps que voleu per anar on ningú sàpiga que hi sereu, on el silenci només es trenqui per la vostra respiració i els vostres passos els segueixi només qui vosaltres vulgueu que els descobreixi. Ara ja fa 10 anys Televisió Espanyola organitza per aquestes dates les Gales FAO. Enguany el programa es farà aquest proper diumenge a partir de les 6 de la tarda des del plató de l'espai Mira quién baila. Per aquest motiu ens hem desplaçat fins als estudis de Televisió Espanyola a Sant Cugat per parlar amb Anna Igartiburu, que serà l'encarregada de presentar aquesta marató benèfica. Anna Igartiburu, buenas tardes. Buenas tardes, bona tarda. Dimarts que ve marcarà un abans i un després a la nostra comarca, i és que aquella nit, la nit del 31 d'octubre a l'1 de novembre, és la data marcada pel desplegament dels Mossos d'Esquadra a la nostra comarca. La Norma Vidal avui ens portarà una oferta, una proposta, diria que triple, oi Norma, per la nit de la castanyada? Hola, bona tarda. Doncs sí, porto una proposta triple. Tracta de llogar una casa rural, de les moltes que hi ha per Catalunya. Per exemple, la Fira de la Castanyada que hi ha a Viladrau, a Osona. Sant Feliu de Sasserra, que es fa una fira de bruixes, es fa del 31 d'octubre i l'1 de novembre, els 2 dies. Hi ha una festa de Halloween que es fa el dissabte dia 28 d'octubre al Centre Cívic Les Basses de Barcelona. Passa el dia de la castanyada i de Tots Sants a PortAventura, que tot i que sí, el dia de Tots Sants sigui festa, el dia 1 i tot això, no us oblideu d'anar a votar, sisplau. És hora de marxar cap a Tarragona, cap a Mont-roig del Camp, on ens espera el nostre corresponsal en el Camp de Tarragona. Romà Rofes, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. En general, setmana fatal pels equips catalans de la Lliga de Primera Divisió de futbol, que només han aconseguit sumar un punt als 3 enfrontaments. I esperem que la pròxima jornada, el cap de setmana que ve, doncs el Nàstic tingui més sort davant d'aquest Real Madrid, que en aquesta ocasió jugarà a Tarragona. Mira, Albert, te dic una cosa, d'aquí 2 setmanes me'n vaig a Madrid de vacances. Si guanya el Nàstic, prometo que em banyo a les Cibeles i t'envio una foto perquè la publiquis al resum que penges a YouTube. Però ja t'aviso que això és per agafar una bona hipotèrmia, eh? Sí, tranquil, que ja pot fer fred, que em banyaria amb unes ganes que, bueno... Si guanya el Nàstic al Madrid, el Romà es banya a la Cibeles. I què seria d'aquest programa sense la nostra secció de cinema? Ara ens arriba de la mà de Sergi Calle. Bé, avui començaré parlant de Tim Burton, ja que hem rebut notícies de quin serà el seu nou treball. Després de La nòvia cadàver, que és l'última pel·lícula que vam rebre d'ell, sembla que el director està intentant adaptar el famós musical Sweeney Todd. És una obra important, bastant famosa, però cal dir que bastant relacionada amb el món de Tim Burton i tot aquest humor negre que ell té. I et passo a comentar la que per mi ha estat una de les grans sorpreses d'aquest any, Hijo de los Hombres. Tot i partir d'una premissa molt sobreexplotada, com és el fi de la humanitat, així en grans paraules, s'atreveix a oferir un retrat molt dur, molt cruel del que és la societat actual. El futur d'Alfonso Cuarón té molt més a veure amb el Terry Gilliam de 12 monos que amb el cinema de Ridley Scott. I fins aquí el programa d'avui. Un programa en què ha passat desapercebut que serà l'últim d'aquest mes d'octubre, un mes que sense fred ni calor passarà per ser un dels més moguts en l'àmbit polític de la nostra terra. Que vagi molt i molt bé.